Bé, doncs avui tenim l'espai jove d'Arenys de Munt. Com sempre ens acompanya en Santi Trincado, dinamitzador de l'Escorxador. Bon dia, Santi. Bon dia, Helena. Com anem? Com van els joves? Molt bé, ja es nota l'entrada d'estiu, estan més animats. L'estiu encara no ens ha arribat, però sí que ja es comença a notar, Però es nota la calor, ja, no? Sí, es comença a notar ja la caloreta, ja teníem ganes, doncs això, de gaudir més d'aquests dies llargs, que tenim. A veure, jo dic això perquè també ja a l'Espai Jove es comenta que queden ja res d'institut i per ells és acabar l'institut i ja és tot vacances d'estiu. És veritat, els hi queda ja poc més d'un mes. Sí, de fet diria que els de segon de batxillerat ja han acabat el curs i estan ja preparant les PAU. Sí, exàmens i estudiant allò a tope, no? Sí. Ànims aquí a tots els que estiguin estudiant exàmens finals. I tant que sí. Bé, com ha anat la Setmana Santa? Perquè no hem parlat des de Setmana Santa. Com va anar per l'Escorxador? Què veu fer? Doncs va anar molt bé, és veritat. En tema afluència, doncs vam estar bastant a petar de joves. Sí que és veritat que alguna activitat no es va portar a terme, en concret la sortida del Coll del Pollastre, perquè era ningú es va voler animar a fer la ruteta. No va atrapar la proposta, vaja. No va atrapar. Però bueno, vam fer una tarda d'escacs, recordo, que va sortir molt bé, això sí. Després vam fer un disseny del logo nou de l'Espai Jove, que ara ho enllaço això amb un altre tema. Sí. A part d'un altre torneig de FIFA que vam fer allà a la Setmana Santa, el dijous, doncs vam dissenyar un logo per la façana de l'Espai Jove, perquè, com bé sabem, ja vam comentar que la façana està tota nova de color blanc. Doncs ara el que volem fer no era, ja vam comentar que la intenció no era deixar-ho tot de color blanc, sinó doncs, que hem contactat amb un artista que es diu Arcadi, que farem un taller amb els joves, on ells plasmaran algun tipus de dibuix o dibuix petitet, i amb tots els dibuixos dels joves doncs, plasmarem a la façana, l'Arcadi farà com un mural, on també tenim la intenció que els joves siguin els mateixos joves els que pintin els mateixos joves que pintin la façana, no? I facin aquest projecte seu, no? Correcte. I aquest taller, quan es farà el taller? Ja tenim dia d'això? No tenim data, estem tancant amb l'Arcadi, tema el material que necessitem, com ho muntarem, però sí que és de cara a segones, tercera o quarta setmana de maig o inicis de juny, perquè és una que volem tindre a punt abans del juliol. Molt bé. I tenim bons dibuixants a l'Escorxador? Sí. Hi ha bastant d'artista. Hi ha que no i hi ha que sí. Però bueno, és un detallet, al final. No, escolta'm, això del dibuix és una cosa que ve innata, jo penso. Hi ha alguns que... I llavors, enllaçant amb el logo el van dissenyar amb ordinador 3 o 4 joves a Setmana Santa, i aquest logo sí que el dibuixarà l'Arcadi sobre la porta, que és on estava l'anterior d'Espai Jove, perquè al final està l'edifici molt maco, però falta com que es vegi que és l'Espai Jove, que tothom ho sap aquí en el poble, però li faltaria com un rètol que fiqués. Sí, clar, evident. Però molt bé, va anar molt bé. Una façana nova tindrem, doncs. Sí, quedarà molt xula. I ara està blanca completament? Ara és blanc, ara està tot blanc, que està molt maco, perquè abans tenia com guixades i de tot, que a mi m'agrada blanc, però és veritat que li falta un toc una mica més juvenil o més vida o més... Sí. Que es vegi que és un espai jove, allò. Correcte. Molt bé, parlem de les activitats d'aquest mes de maig que porteu a terme. Veig que demà teniu ja aquest Cuina sense pares. Sí, Cuina sense pares és unes activitats que portem fent cada any i va molt bé. Ve un xef a l'Espai Jove i els ensenya com a realitzar un menú als joves, primer plat, segon plat i postre. I ja tinc, demà sí que tinc com una llista de 5, 6, 7 participants que vindran a realitzar el taller. També, com vaig comentar l'última vegada que vaig venir, estic amb en Guiu, en el Misent, que està fent pràctiques a l'Espai Jove amb mi, o sigui, està ajudant. Sí, a veure si el portes un dia d'aquests, no? Sí, de fet, ahir li vaig comentar, però és que pel matí fa classe. Clar. Li vaig comentar, i amb alguns coneguts seus també que vindran a realitzar el taller. Jo crec que quedarà una tarda bastant divertida, perquè a ells els agrada molt endrapar, però ja els vaig dir que demà és un dia que han de cuinar. Han de cuinar i després ja menjaran, però s'ha de cuinar. Bé, veig que això de la cuina atrapa els joves i els hi agrada, no? Sí, la proposta xula. Ja, mira, el mes passat no vam fer i ja m'estaven preguntant quan fas un taller de cuina? I bueno, ja arribarà, ja ha arribat. Doncs demà dimecres, així que aquells joves
que ens escoltin i vulguin participar, doncs ja ho saben. Sí, i aprofito que posa els cartells de les activitats del maig i a les xarxes socials de l'Espai Jove, posa que a les 6, però convoco tothom a les 5:30. Una miqueta abans. Sí, perquè això s'ha de preparar amb temps i hem de posar el material i preparar-ho. Després, les altres dues activitats que ens queden són les que realitza en Guiu, com a tasca de pràctiques seves, que està realitzant un grau superior d'esports i activitats al lleure, i llavors té preparada una activitat sobre cultura general a l'Espai Jove, i ho està muntant. Jo diria que serà com algun tipus de concurs o test. Tipus així, programa, joc, no? Sí, joc. Tot jugant, no? Sí. És més divertit tot. I després, això és el dijous 22, i el dijous 29 sí que fa una gingama esportiva, que farem una sortida a Can Jalpí, o entre Can Jalpí i la zona de calistènia amb la cistella que hi ha davant allà a la dels zona llams. industrial, sí. Doncs muntar una gingama esportiva, que fa temps que no sortim a fer esport a l'Espai Jove, i a veure si va bé. Que segur que sí. Segur que sí. I què més tenim en aquest mes de maig? O anem ja a les activitats de les nits, a l'Espai Nits? Sí, doncs informació de les activitats. També aquest mes de maig a les nits fan una pel·li crispetes. Això és aquest divendres mateix, no? Això és el 16 de maig, que si tens raó tu, és divendres, sí? Oi que avui són 13? Sí. Passen els dies volant, eh? Sí, no. Que clar, no dius dia 16 i penses que és molt lluny i no, és aquest mateix. No, ja toca. És aquest divendres, sí. I un torneig de ping-pong el 31 de maig, que és l'últim... Que això crec que... Mira, avui ho enllaçarem tot. Crec que hi haurà un canvi, perquè estem, des de la Regidoria de Joventut, vam realitzar una festa, entre cometes, sessió de DJ de tancada d'estiu, al setembre, i ara aquest 31 de maig realitzarem una altra sessió de DJ a les 11 de la nit a l'Espai Jove. Llavors, és a dir, que entenc que aquesta activitat s'haurà de modificar, la de l'Espai Jove nits, on farem una entrada d'estiu, estiu, com hem dit tu, de final de curs. Primavera, estiu, final de curs. Final de curs. Avui mateix, entre avui i demà, sortirà la publicació oficial, però sí que ja està confirmat que el 31 de maig es realitzarà aquesta festa a l'Espai Jove. Sí, començarà a les 11 i es tancarà sobre les 2, crec, o així. No ens allargarem molt, però tothom convocat. Bé, molt bé. Doncs el dia 31 de maig aquesta festa per donar la benvinguda a l'estiu, encara que faltaran uns dies, però bé, és una bona manera de celebrar-ho. Sí, amb una al final és tota una festa, no? Sí, i ve una DJ que es diu Fusil de Salto, una noia que vam contactar i que jo ja l'havia vist alguna vegada, que ho farà molt bé. Bé, de totes maneres, com sempre, recordar que encara que ho estem parlant aquí, seguir les xarxes socials sempre és important, seguir a l'Instagram de l'Espai Jove, perquè allà aneu actualitzant tota la informació. Aquí donem exclusives, però si voleu seguir... Això mateix. Molt bé. Què més? Hem vist aquesta cerca de dissenyadors. Explica'ns una mica en què consisteix. Per què busqueu aquests dissenyadors? D'Arenys de Munt, principalment, Sí, això és un... estem cercant des de la Regidoria de Cultura d'Arrel algun dissenyador o dissenyadora jove d'Arenys de Munt. Ens faria il·lusió que fos un jove o una jove d'aquí del poble. Per això ho pengem també des de l'Espai Jove, per col·laborar en la creació d'un llibret infantil per les escoles que doni a conèixer la història de Can Jalpí. Sí? Per si algun dissenyador o dissenyadora que estigui interessat, que estarà remunerat amb la tasca estarà remunerada des de l'Ajuntament, doncs s'hauria de posar en contacte amb la Raquel Serrat, la regidora, tant de Joventut com la Regidoria de Cultura d'Arrel, i enviant un correu a rserrat@ademunt.cat o enviant fent un truc o un WhatsApp al 674 71 3206. Em sembla molt bona iniciativa. Em sembla una cosa xula. Mira que justament aquest cap de setmana, aquest diumenge, dins de la Fira Quilòmetre d'EM, es fan a visitar l'interior del castell, i també és una manera, a través d'aquest llibret infantil, de donar a conèixer als petitons aquest castell, que tenim tan xulo aquí a Arenys de Munt. Correcte, com bé dius tu, tenim un lloc supermaco aquí a Arenys de Munt, on a vegades falta una mica de promocionar-lo una mica més, des dels més petits. I tant, i tant.
Però bueno, sí, doncs això... Tenir un conte que parli del castell doncs és xulo, i a més hi parla de la seva història encara més, que no sé com ho volen fer, però suposo que va per aquí la cosa, no? Sí, perquè, amb sinceritat, a mi m'agradaria també saber la història concreta i real del castell, que tinc la idea però no m'atreveixo a explicar-la. Molt bé, doncs vinga, dissenyadors gràfics d'Arenys de Munt o dissenyadores que es posin en contacte amb la regidoria, amb la Raquel Serrat, i doncs res, a veure si tenim aquest llibret infantil, no? A veure com queda. I hem de parlar també de la Brigada Jove, perquè ja s'ha posat en marxa les inscripcions, també és un projecte que ja portem a terme des de l'Ajuntament, es porta a terme des de fa ja bastants anys, per donar aquesta facilitat als joves de poder treballar durant uns quants mesos, no? Sí, és una iniciativa que té molt bona rebuda, que creiem que està molt bé, els joves ho agraeixen, i com bé has dit tu, s'han de realitzar les presentacions de sol·licituds a l'OAP, tenen fins al 26 de maig de 2025, i hi ha 4 places de peons, i és, doncs, com bé has comentat tu, és la brigada, fan tasques de brigada, i són de joves de 28 a 25 anys en situació d'atur. Que en situació d'atur no vol dir que estiguin cobrant l'atur, sinó que tu has de posar, ara no em surt en el soc, crec com que no estàs treballant, no cal demanar com la part remunerada de l'atur. Només amb aquesta indicació ja pots presentar-te. Molt bé. Si tenen algun dubte, que vinguin a l'Espai Jove i els ajudem a realitzar la sol·licitud. Això no va dir, Vosaltres els ajudeu des de l'escorxador, no? Sí, jo tinc tot apuntat en un document, que ara des d'aquí tinc els meus dubtes. Però que vinguin a l'Espai Jove i realitzem la gestió. Molt bé, la sol·licitud que s'ha de fer a l'Ajuntament d'Arenys de Munt, però si algú li cal ajuda per omplir aquesta sol·licitud, que passi també per l'Espai Jove. Correcte. Molt bé, doncs no sé si tenim alguna cosa més a comentar. Santi, què m'has de dir? Doncs mira, em feia il·lusió comentar que el mes d'abril el mes passat, el mes d'abril de 2025, va ser el mes amb més entrades a l'escorxador de joves, unes 625 entrades. Caram. Que 625 no vol dir que siguin 625 joves diferents, sinó que si jo entro demà a l'Espai Jove i entro demà passat, es compten com dues. Però sí que ha sigut com rècord d'aquest curs. Mira. Sí, estem molt contents. Que bé, doncs felicitats i que això continuï sent així, no? Va com va, ja depèn de molts factors i que no és una competició, tampoc. Doncs, Santi, fins al proper mes. Moltíssimes gràcies, Helena. I que vagi molt bé. Que vagi molt bé. Bon dia.